del que és el Partit Popular. Jo, si algú ha llegit, jo al Facebook a vegades tinc temps d'entrar, jo afirme i sostinc, i ho podeu gastar perquè ho fica a l'abast de tots, el Partit Popular guanya dopat com Armstrong va guanyar els 7 tours dels 7 tours. És a dir, Armstrong s'ha demostrat ara que anava dopat i el Partit Popular guanya les eleccions dopat, evidentment. Com guanya el Partit Popular? Guanya controlant, evidentment, tots els mitjans. El Canal 9 m'han tret, crec que me tragueren. El dia de la investidura me van treure i ara m'ha dit, diu, i si les teníem Canal 9? Jo dic, hòstia, això ja és miracle. Miracle que em tragueren l'altre dia, crec que he sigut 2 vegades, un diputat valencià que no pugui eixir de la tele del seu país, doncs ja em digueu, i que isquen, i sempre isquen els mateixos, i futbol, i més futbol, i festes, i més festes. Bé, estava dient, el cas Massàs, i el doping. El Partit Popular guanya dopat per una llei que és la llei electoral que ja li dona d'eixida, li dona molts diputats. És a dir, penseu que en 29 províncies de l'estat espanyol, en 29 províncies, mai ha eixit ningú que no siga ni PP ni PSOE. És a dir, que per atreure un diputat en Castelló has de suar, per exemple, has de suar. Així, com que és una circumscripció més gran, així poden treure. Però és un sistema que es va dotar ells per a mantenir sempre ara tu, ara jo, ara tu, ara jo. Això, afortunadament, està començant a trencar-se i està trencant-se cada vegada més. I els resultats de les últimes enquestes així no ho diuen. Mentre Compromís està tenint un ascens brutal, el PP està baixant moltíssim i el PSOE, per contra, tampoc recupera. I el segon dòping, que per a mi encara és molt més descarat, és el cas Bárcenas. A veure, per què Bárcenas té 38 o 33 o 38 milions i tu no? Tu per què no tens 38 milions en Suïssa? Dius, hòstia, per què li toca a aquest tio tan lleig i aquestes patilles tan fuleres que posa? Evidentment, perquè s'han adjudicat contractes a canvi de que optaren i evidentment en els diners que han pagat les empreses han pogut fer els actes. A Xicotiu Escala, en el meu poble, jo encara soc regidor del meu poble, en el meu poble el Partit Popular ha portat a Rosita Mores, al Titi, en fi, pels jubilats, que me pareix molt bé, però evidentment d'on treien els diners? Bueno, claro, tenen... Vull dir, això a Xicotiu Escala, penseu a gran escala, és a dir, tanques publicitàries, publicitat en mitjans de comunicació, etcètera.